a fer una visita a l'Hospital de Sant Pau. José Luis ya se acuerda cuando nació así. El médico que te ayudó cuando naciste. Claro. Podríem estar millor. Millor? Ara ja que els queda poc. Quan fa que estan aquí esperant? Ah, mitja hora. Bueno, mitja hora encara, però fa fred avui, no? Vinga. Oh, com un tremolor. Ja estem a la porta principal. Estem a punt d'entrar. La sala... Aquí tenim el gust de La parlar. sala d'actes amb en senyor Lluís Domènech i Montaner per servir-lo a vostès i els seus. Va trencar una miqueta la meva Molt de intenció. gust. Els fills no porten mai la... Bueno, va ser arquitecte, que ja estic content, però no va fer exactament el que jo havia pensat que es fes. De fet, jo em vaig projectar 40 de pavellons, però només en van fer 20. I amb els diners que va pagar en Pau només n'hi havien per fer-ne 12, o sigui que una miqueta com el canal de Panamà. Creo que hago eso en perspectiva, ¿no? Sí, home. Mira aquesta senyora.
aquests túnels unien els pavellons. Aquesta sala no s'havia però penso que aquesta sala serà per veure el que era. Per veure el que era i llavors tenia que...